I d'aquí de Lleida vau trobar algun perfil així que us interessés més? O que vau dir, sobretot de gent jove, dic, de, bueno, aquest perfil apunta o té bon estil o té bona història? No, yo si trobo alguna persona jove que dibuixa massa bé, intento persuadirlo que se dedique a qualsevol altra cosa, que me deixi la jubilació en pau, que se dedique a lo que sigui, però no, que deixi... El món aquest és complicadillo, Tu també dius que sí, Xavi? També Sí, sí, no ho recomano. No. No, però per què no ho recomaneu? Home, ara no podem començar el podcast No, així. però si vols bajona. menjar cada dia i vols Sí. pagar el préstec hipotecari i viure dignament, Fes-te funcionari. fes-te funcionari o te entres al Santander o al BBV o a la Caixa. És veritat que només amb l'humor gràfic és difícil. Jo difícil, perquè he tingut sí. la sort de treballar en el món editorial i fent còmics i il·lustració que m'ha permès poder viure el dibuix. Fent humor gràfic és més complicat. Claro, però tu deies abans que jo me guanyava la vida. Jo no guanyo, estic empatant i d'aquella manera. O sigui, no, Però llavors com t'has guanyat? Jo no guanyo. No, vaig fent. Ah. Vaig fent, però t'he dit que no és fàcil. Bueno, ara no ploraré aquí. Jo ara ficaré una altra Guardiola per allà, o sigui, teniu... però no és fàcil, D'aquella inversa. Però llavors cap dels tres és funcionari, ni s'ha dedicat en aquest... Yo soy funcionario. Yo dije... Pues es el que mejor vive. Es el que millor viu de tots. Por las mañanas dibujo y por las tardes me pongo el disfraz de Batman y dibujo. No lo veus que és el més lozano i el més...